podem anar als centres de salut, que ens indiquin com curar. Perquè el que es posa són uns apòsits impregnats amb un... amb uns greixos. El passat dimecres, dia 27 de gener, al casal de la gent gran de La Palma, es va dur a terme un curs sobre accidents domèstics. El curs, subvencionat per la Diputació de Barcelona, el va realitzar l'empresa Rescat, especialitzada en formació sanitària. L'objectiu d'aquest curs va ser donar a conèixer les situacions més freqüents de risc d'accident a la llar i presentar una sèrie de recomanacions dirigides a prevenir els possibles accidents. La xerrada es dirigeix a gent gran que està més exposada a patir accidents, caigudes, cremades, intoxicacions, a la seva llar i a l'entorn on es mouen. Llavors, ser capaços de descobrir o identificar quins són aquests elements o aquestes situacions que ens poden provocar un accident i com fer per corregir-ho o com actuar davant que ens trobem un accident. I més o menys, quins són els més usuals? Les caigudes al top 10 dels accidents. Després hi ha cremades també, intoxicacions, petites ferides. Després altres coses ja tampoc les toquem, com els ictus i els atacs de cor i això. En aquesta xerrada no es toca. La lentitud en els reflexos, la menor mobilitat i la disminució de l'agudesa visual i auditiva fan que les persones grans puguin patir més accidents domèstics amb conseqüències de major gravetat. Davant de casos d'accidents domèstics, de la mateixa manera que en accidents de trànsit, s'ha d'aplicar la conducta PAS, protegir, avisar i socórrer. Si podem ajudar en un cas d'accident, primer hem de protegir-nos nosaltres mateixos i després a la persona o persones accidentades. Un cop protegida la persona que ha patit l'accident, haurem de protegir els espectadors o persones que puguin interactuar amb la zona de l'accident, sempre valorant i analitzant l'entorn en el cas succeït i adoptant mesures d'autoprotecció evitant riscos innecessaris. Un cop protegides les persones i la zona, s'ha de procedir a avisar el 112, informant de la direcció exacta de l'accident, aportant les màximes dades i comprovant que s'ha rebut correctament el missatge i la ubicació. Finalment, sempre que no suposin un risc per a ningú, es procedirà a socórrer les persones accidentades per ordre de gravetat, fent tot allò que estiguem capacitats a fer i en tot moment al costat de la víctima fins que arribi l'ajuda. En el curs es van analitzar les causes dels principals riscos d'accident a la llar, com són caigudes, cremades, intoxicacions i ennuegaments, així com les mesures de prevenció bàsiques. Identificar quines són, doncs no sé, si els accidents que més es donen és als lavabos, a la cuina, a les escales, doncs il·luminar-ho bé, no pujar-nos a les banquetes, posar-ho tot més a l'abast, tenir cura de les sabatilles que ens posem que siguin tancades, o no tenir catifes a les cases, o als lavabos tenir dutxa en lloc de banyera, o que el terra no estigui mullat, seria una de les causes de caigudes. I els dubtes més habituals de la gent gran quan es fan aquest tipus de xerrades, quines són? O les pors? Sí, bueno, la por està sempre perquè com que són accidents, doncs ningú vol ser un accidentat. Però normalment, com també enfoquem a com ajudar una persona que ha tingut un accident, els dubtes més importants que es donen sempre és què és el que ells poden fer per ajudar, perquè són gent gran, que no tenen doncs, coneixements sanitaris i sempre els dic que encara que pensem que no podem fer res, alguna cosa sempre es pot fer per ajudar una persona que ha tingut un accident. La primera mesura que s'ha d'aplicar és la prevenció en situacions quotidianes. En el cas de les caigudes, si ocorren en escales, s'aconsella sempre fer servir les baranes, pujar o baixar amb una bona il·luminació, no deixar objectes enmig dels esglaons i procurar tenir sempre les mans lliures. Al lavabo s'ha de procurar tenir baranes o agafadors, utilitzar banquetes o fer servir les dutxes, ja que són més segures habitualment que les banyeres. En els terres irregulars s'han de fer servir sempre sabatilles tancades i no caminar descalços. Tampoc es recomana polir o encerar massa al terra ni posar catifes. També s'ha de vigilar no deixar objectes pel mig. A la cuina no es recomana enfilar-se en escales o tamborets per agafar objectes elevats. S'ha de tenir cura amb els ganivets i sobretot a l'obrir les llaunes. Si en caure es produeix ferida sagnant, s'ha d'exercir pressió directa sobre el punt de sagnat amb una gasa o apòsit net.
En el cas de no haver ferida, però sí molt de dolor, no es mourà la persona i es col·locarà en la posició menys dolorosa i es trucarà al 112, sense donar-li de beure o de menjar fins a l'arribada del personal sanitari. Pel que fa a les cremades, es recomana col·locar els mànecs cap a dins, anar amb compte en manipular líquids calents i fer servir draps de cuina i davantals de cotó. Es recomana també no cuinar amb mànigues amples per evitar que prenguin i, sobretot, en cas de foc, tapar les paelles amb una tapa i no tirant aigua, ja que l'oxigen avivarà encara més la flama. Per evitar incendis, s'ha de tancar la clau del gas sempre que surti de casa i evitar utilitzar estufes de flama, a més de revisar la instal·lació elèctrica i el gas periòdicament. Els canals de ventilació i les reixetes de gas no han d'estar obstruïts i els extractors han d'estar nets i lliures de greix per a un òptim funcionament. En cas de produir-se una cremada, s'ha de refrescar la zona amb aigua freda durant una bona estona, col·locar gases estèrils mullades amb sèrum a la zona afectada i, si la gravetat ho permet, traslladar el ferit a l'hospital més proper. No s'ha d'untar la ferida amb pomades normals o pasta de dents i tampoc s'han de rebentar les butllofes. Per evitar les intoxicacions de gas, és recomanable no fer servir estufes de butà i no deixar-les en funcionament a l'hora de dormir, així com portar una correcta revisió de l'instal·lació de gas. Les intoxicacions per medicaments es poden prevenir prenent només els que ens han prescrit i prendre'ls a les hores de medicació o organitzats en dosificadors de farmàcia. Les intoxicacions digestives es poden evitar col·locant tots els productes químics en un armari lluny de la zona on hi hagi aliments, evitant els químics altament tòxics. En cas d'intoxicació, trucarem immediatament al 112, ventilarem la casa, tancarem la clau general del gas i avisarem els veïns. Si hi ha hagut fuita de gas, no s'ha d'encendre ni apagar res elèctric, inclosos timbres o llums, i no s'han de fer servir els ascensors. Per evitar els ennuegaments, s'han de mastegar bé els aliments i menjar a poc. No s'ha de dormir amb objectes a la boca i, si s'ennuega fàcilment, modifiqui la textura dels aliments utilitzant espessidors o gelatines. Finalment, una de les mesures més importants per prevenir accidents és mantenir-se en forma. Revisi la seva vista i audició. Les lents i audífons precisen ser comprovats periòdicament i també en el cas que vostè noti pèrdua de visió o audició. No deixi de fer les activitats físiques pròpies de la vida quotidiana i, en la mesura del possible, incorpori algun tipus d'exercici físic, adaptat a la seva edat i capacitat física. D'aquesta manera, la seva salut millorarà i estarà en millors condicions d'evitar els accidents. Una cremada que no tingui la pell, una cremada que no tingui la pell, això és una entrada de gèrmens.